Bona nit, un altre cop més en el Política de Cafè, en el programa número 2 d'aquest any 2015, eleccions, Política de Cafè, entrevistes als candidats des del Tarambana, una producció, podríem dir, del Tarambana, Espai Gastronòmic i Cultural i Televisió Cardedeu. Volem agrair no només els que esteu aquí, sinó els que ens veieu des de casa, en aquesta emissió compartida, també en Televisió Cardedeu i el Tarambana. Avui ja hem fet abans una primera sessió de Política de Cafè amb l'Enric Oliver, i ara encetem amb un segon capítol amb l'alcaldessa de Cardedeu i també candidata per Convergència i Unió, Calamanda Vila. Endavant, comencem. Endavant, Calamanda, gràcies per venir. Bona nit. Vull recordar, perquè quedi també per la història, per la gent que veig des de casa, que avui és dimecres, dia 13 de maig, perquè des d'aquí fins que siguin les eleccions igual passen coses i que igual no es tracten, perquè avui és això, dimecres, dia 13. Com hem fet abans amb l'Enric, fem passar a la Buix, que endavant Buix, que és la cuinera del Tarambana, que abans ha estat cuinant. Ha estat cuinant un plat mentre fèiem l'entrevista al candidat d'Esquerra Republicana, l'Enric Oliver, un plat que ell va escriure, com la Calamanda, el dia que vam fer aquí el sorteig d'aquestes entrevistes. La Calamanda li van fer escriure un plat, ella no sabia per què, li van dir, sisplau. Va sospitar, d'acord. O sigui, no som tan originals, cas d'on nena. Obrim, la Buix no ha vist aquest plat, ningú l'ha vist, només la Calamanda, que el va guardar ella aquí. I llegirem i li donarem a la Buix perquè tindrà aproximadament uns 50 minuts per cuinar-lo. Crec que tardarà menys. Aquest igual, però bé, mirarem que l'interpreti. És senzillet, creiem que és senzillet, però segur que li podrà donar un toc. Jo ara amb la gana que tinc me'n menjaria encantat. Que sí? I tant. Per sopar va molt bé això. T'acompanyaria perfectament, que la manda de veritat. Verdures a la brasa. Aquest és senzillet, no? Que sí? Vale, doncs Buix, tens 50 minuts per sorprendre'ns amb un plat de verdures a la brasa i mentre nosaltres comencem l'entrevista amb la Calamanda. Gràcies, Buix. Fins ara. Fa 4 anys vam fer un petit perfil de la Calamanda per la gent que no la coneix, que segur que encara hi ha algú que acaba de venir a viure a Cardedeu fa poc o per algun motiu no la conegui. Li vam llegir nosaltres. Avui el que farem, igual que hem fet amb l'Enric i farem a la resta de convidats, és fer-te preguntes i que tu mateixa et presentis. Jordi. Abans que res, si algú d'aquí vol fer alguna pregunta a través de Twitter, abans que passem a la ronda del micròfon, ho pot fer amb el hashtag a través de Twitter Política de Cafè. Ja queda dit. Doncs comencem per aquest qüestionari. Quin any vas néixer? El 1955. 1955. Aquest any, festa grossa llavors, no? Sí, cada any. No, però 55, aquest any fas anys rodó. Un pelat, no? Com dirien en el títol. On vas néixer? Artés, a la comarca del Bages. Quants anys fa que vius a Cardedeu? Des de l'any 1989, per tant 26 anys. Sí. Que no va el micro. Ens diuen des d'aquí, des de casa ho sentiu perfectament, però aquí ara hi ha una mica més de soroll aquí al restaurant, perquè més tard la gent està sopant, que no se't sent. Bueno, doncs... La primera nit de Cardedeu va ser el 5 de desembre del 1989, després de 2 anys d'intentar venir a viure a Cardedeu. 2 anys d'intentar? Per què no podies? Pel tema de feina, pel tema de buscar casa, etc. Quin signe del zodíac ets? Bessons. Quina és l'última vegada que l'has llegit, el signe del zodíac? Buf, fa molt de temps. No hi creus, en aquestes coses, eh? No, més aviat no. Quins estudis tens? Llicenciada en Psicologia, mestra de català i algun màster i algun postgrau d'aquests que tots fem de tant en tant. Abans de ser alcaldessa, quina vinculació tenies amb el poble a nivell d'entitats culturals, esportives? Escola d'adults i associació de pares i mares. On vius? Al barri de Bellavista. I t'agrada? Molt, sí. Molt. És màgic perquè veus el Montseny i Montserrat. Tens hipoteca? Sí. Per on t'informes més a l'hora d'assabentar-te de l'actualitat? Per quins canals ho fas? Mira, molts dies al dematí quan m'aixeco busco els titulars del diari a través de l'ordenador. Quin diari? Especialment el diari Avui i l'Ara. Quina és la teva història política? Com aterres a la política? Doncs mira, jo pel compromís social, sobretot. Pel compromís social. Vaig anar coneixent gent que estava en un partit. Primer deies, ai, no, no, això d'un partit, no, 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 no. Després vaig col·laborar quan feia el doctorat amb una tesis que era classe social i intenció de vot i creences religioses. Érem 30 alumnes del doctorat que fèiem aquest estudi.
la conclusió va ser que on hi havia una base més àmplia, i això em va impactar molt, perquè jo llavors era jove i ni pensament d'estar a Convergència ni de militar, va ser que l'espectre més ampli era a Convergència. Si vas anar al Catch no, All Party. No, després el que em va passar és que en el món de l'ensenyament vaig coincidir amb molta gent que tenien un perfil humà i social amb el qual compartien moltes coses, vaig començar anant a reunions i vaig acabar les files de Convergència. Digue'm una persona coneguda, popular, que no suportis. Pots dir-la. Home, jo diria gent de les Espanyes, et diria diversos noms. Un? Home, doncs qualsevol persona de l'actual govern que ens tracten amb aquesta fatxanderia, des del ministre Bert i algun més. Mira, coincideixes amb l'Enric Oliver, que ha dit exactament la mateixa persona. Per què et presentes per alcaldessa? Per què et vas presentar per alcaldessa, per primer cop? Comencem per aquí. Doncs mira, amb la il·lusió de treballar per la teva gent, per la gent que et trobes al carrer. I quina pregunta que t'has saltat? I abans també crec, perquè estaves ennuegat i també me l'has saltat, però que la volia fer. Perquè hi ha molta gent que me la diu. La farem a totes, eh? A tots. Creus que Llinàs està millor que Cardedeu? Aviam, sabeu que he treballat molts anys a Llinàs i sóc propietari, tinc destí allà. Què té Llinàs que no té Cardedeu? 38 quilòmetres quadrats de territori. Nosaltres en tenim, no arriba a 13. Uns IBIs que són uns 600 o 700 mil euros a l'any. Ai, uns IAES, impostos de les indústries. Nosaltres estem a 400 mil. 7 polígons industrials, nosaltres en tenim 3 i vam fer l'opció de la Ciutat Jardí i empreses nostres nascudes a Cardedeu estan a Llinàs. Què té Cardedeu que no té Llinàs? Un substracte cultural i identitats que no el té Llinàs, i ho puc dir perquè he treballat molts anys a Llinàs i tinc molts vincles a través de l'institut i ho puc dir, és molt diferent. És una qüestió de territori, sí. Més territori, més capacitat de, riquesa, de recaptar... Més indústria, però en canvi la riquesa d'entitats i cultural que tenim a Cardedeu no la té Llinàs i dubto que l'arribi a tenir. Quan us heu gastat en la campanya electoral? Doncs mira, no hem fet el recompte final, però nosaltres estem obligats per manament del partit a presentar comptes de tot el que ens hem gastat amb el nostre NIF i quan s'hagi acabat, doncs no tinc cap problema, no ho tinc calculat, prefereixo no dir-te-ho, però no serà cap xifra. I d'on surten els diners? De l'assignació que el grup municipal rep, es van guardant i es fa servir per pagar això. Molt bé, doncs, fet aquest perfil, la gent que no coneixia la Calamanda la coneix una mica millor. Una miqueta, tampoc. Una mica millor, si no, sempre tenia l'oportunitat d'anar-la a veure. Bueno, ara ja queden pocs dies perquè estiguis a l'Ajuntament, no sé si a partir d'ara també hi seràs, però bueno, en tot cas, poden trobar fàcilment per Cardedeu. Anem al volum de preguntes importants, temes, n'hi ha molts a Cardedeu, tu que has sigut alcaldessa durant 8 anys. Ens han arribat set moltíssimes... Anys. Set anys. Des de l'agost del 2008. Moltíssimes preguntes per preguntar-te. Però anem, abans et preguntava per què et vas presentar a l'alcaldia fa 7 anys, perquè després de dos mandats, quan el primer, recordo la primera entrevista, no sé si la vaig fer jo, però algú de Televisió de Cardedeu va fer, si tornaries a presentar 4 anys després, vas dir que faries dos mandats, però tornem a tenir aquí, tercer mandat. Com és que et presentes una tercera vegada quan havies dit que només faries dos mandats? Ho havia dit com a possibilitat, no com una afirmació rotunda, i em torno a presentar perquè hem fet un equip de gent molt trempada, amb moltes ganes de tirar endavant, perquè hi ha projectes que val la pena, perquè val la pena acabar l'escola de dansa, perquè val la pena l'escola d'adults, perquè val la pena tots els temes de projectes socials que estem fent, a més de molts altres. I crec que després d'aquest mandat tan dur, on hem après a fer front a les dificultats, amb un equip nou que tenim de molta gent empentant, doncs, tinc molta il·lusió. Però em refereixo a nivell personal, o sigui, això, tot això que m'expliques es podria fer amb un altre cap de llista, dic. Vull dir, perquè Calamanda Vila diu, doncs va, un tercer. Doncs perquè a nivell personal tinc totes aquestes vivències, efectivament. Primer vau governar des del 2007 fins al 2011 amb Esquerra Republicana, si no me'l recordo, i des del finals del 2011 fins a finals del 2013, més o menys, amb Gent pel Canvi i el Partit Popular. Amb aquests 8 anys, no s'ha desgastat suficientment la figura política de Calamanda Vila? En aquests 8 anys, Calamanda Vila ha après el que ha après en moltes circumstàncies de la seva vida. Resiliència, fer front a les dificultats i aprendre'n. Aprendre que quan fas un pacte has de vigilar que no et passi que un xaiet de cop i volta es treu la pell de xai i surt el llop que hi ha dintre. Per tant, vau pactar amb un xai i us vau trobar amb uns llops després, almenys aquesta última? En el cas del PP va ser així. La primera línia del conveni del pacte diu, aparcarem debats identitaris. En el moment que van entrar amb debats identitaris i a denunciar veïns, cosa que no ha de fer mai un regidor,
ipso facto es va trencar el tema. Després entrarem en aquesta polèmica en concret, però en, llista, en vista general, diguem-ne, en perspectiva, creus que va ser un error llavors pactar amb el Partit Popular i Gent pel Canvi? En aquell moment no va ser un error, vam començar que vam fer coses junts, però com passa amb les relacions de parella? A vegades comences amb un gran idili i després s'acaba l'amor. També amb Gent pel Canvi es va acabar l'amor? Digue-li amor, digue-li compartir maneres de treballar i de veure el dia a dia. Com és possible en aquest joc dels pactes que Convergència, que ara és aposta per la independència, arribés a pactar amb el PP? A mi no em deixa de sorprendre. Un conegut col·lega de professió, quan jo estava donant voltes a si pactava amb ells o no, em va dir, mira que l'Amanda, jo vaig triar un pressupost endavant en Plataforma per Catalunya amb la pinça al nas, trobant molt bé el que interessava, diu, però la ciutat necessitava que jo tirés el pressupost endavant. I ho vaig fer. I has de posar per damunt teu, nosaltres el pacte amb el PP ens ha desgastat i molt. Però per damunt del teu interès has de posar de dir, mira, vam tirar endavant pressupost i taxes, doncs tu ja va estar. Evidentment, les coses en el 2012 amb ara, les relacions són molt diferents a nivell general. I així estem com estem. Ja parlarem més endavant dels pactes. Sí, mirarem després. Perquè, òbviament, cada 10 i amb i les previsions que hi ha... És arreu de país. Que... No som una excepció. De pactes, però continuem, Jordi. Tots els candidats a Cardedeu de les altres llistes, són els caps de llista, són tots nous. Tu no. Això creieu que us pot jugar a la contra? Home, per la imatge renovadora? Si tu mires un equip i mires les 17 persones que van amb la primera bloc de la llista, d'aquestes 17 veus que n'hi ha quasi la meitat que estan en llocs que no hi eren o que són independents. Home, no crec que això ens jugui una mala passada. Ni molt menys. I després també t'he dit una cosa, l'experiència d'anar a buscar recursos a fora de Cardedeu adquirida en aquests anys, crec que ens ajuda molt a favor, perquè és molt els diners que hem anat a buscar per fer obres i per fer accions amb caixes que no són les municipals. I després un petit detall amb tot aquest tema de presentar-vos i l'equip, tu em parles d'aquest equip, vosaltres teniu un lema, a mi m'agrada molt tot el que és el tema de campanyes electorals, el lema és un equip, nous valors. Jo el primer que em ve al cap quan llegeixo això és, què vol dir? Que fins ara els valors que teníeu no eren els correctes? Vol dir que reivindiquem els valors a la vida política que es faci a Cardedeu. Vol dir que hem de fer un pas endavant i deixar l'obstruccionisme. Mira, la Tèxtil Rasse, la gran Tèxtil Rasse, que tots en parlem, estaria feta ja. Estaria feta. Si en els pactes que vam fer per les inversions del romanent se'ns hagués permès posar 360.000 euros a la Tèxtil Rasse, més 260.000 que ens donava la Diputació. Ara aquesta obra estaria feta. I si vols et dic la Teresa Oller. La Teresa Oller hem estat un any marejant la perdiu de quin conveni de si posem una vivenda, dues o tres. Quan la casa Teresa Oller no és nostra, la gestionem. Tenim 256.000 euros a la Diputació. Ara es podrà començar a fer. I aniria posant exemples. Això no es pot fer. Fem un flac favor a la vida vilatana, posant pegues. I això de què és culpa? Doncs mira, algú em va dir, què et penses, que us aprovarem això del romanent? Què voleu vosaltres? Que no ho sabeu, que estem en any electoral, què voleu, buscar vots, no? T'asseguro, estàvem a un febrer, més o menys, jo en aquells moments... Vull dir... Quins partits deien, doncs, això? Doncs tots menys nosaltres, o alguns dels que estan a l'oposició. La mofeta hi era. I algú es va enfadar molt perquè en algun moment vaig fer una piulada en aquest sentit. O sigui, que... Simplement per no recolzar un projecte que podia ser que el venguéssiu des de Convergència com vostre, la gent de l'oposició no recolzava aquest projecte? Mira, aquest projecte, vam aprovar el pressupost amb els vots de l'oposició. Jo vaig fer una piulada que es pot buscar, crec que es poden buscar les piulades, que jo deia, agraeixo a l'oposició el seu suport en els pressupostos, o alguna cosa així. No ens sap greu reconèixer-ho. Però el que no pot ser és anar a desgastar el contrari per desgastar. No és bo, perquè tots hi perdem. Ara tindries feta la Tèxtil Rasse, tindries més arbres a la Serreta i tindries la casa de la Teresa Oller, amb tot el que hi va allà dintre en marxa. I no ho tenim. És una pena. Ja parlarem d'això, però això es podria tornar a repetir, o tornar a fer, o tornar a passar aquests 4 anys. Perquè no. Probablement el panorama, probablement, perquè... Per les projeccions de vots que poden haver-hi si agafem les últimes eleccions, que no hi hagi una majoria absoluta i que siguin difícils els pactes. Això vol dir que durant 4 anys menys no es farà res a Cardedeu perquè no es volen beneficiar el partit que l'està encapçalant? És això? T'he parlat de resiliència i t'he parlat de valors i intel·ligència emocional a la vida política.
Avui dia hi ha un terme que s'està fent servir. Des de la intel·ligència emocional es parla molt d'excel·lència política. Treballar la política des del diàleg, des del compartir. I això, la gent de Convergència, sabem què és el que s'ha de fer. Perquè és quelcom que hem après en aquests últims anys de govern. Imaginem-nos que Convergència no és la llista més votada, que pugui ser una altra. Vosaltres recolzaríeu les iniciatives d'aquest partit? Les que creiem que són bones, sí, això ho hem demostrat quan vam estar. Les que creieu que són bones? Evidentment. No. Igual les altres no pensàvem. No. Dic jo, no ho sé, pregunto. Jo dic com a Vilatau, que escolto això i jo em quedo trist. Mira, no es fa una cosa simplement per captar vots? Te posaria l'exemple de quan es va fer les llars d'infants, es va fer la segona llars d'infants, llavors a l'oposició portava els temes d'ensenyament. Jo vaig estar una estona parlant i buscant i participant en el concurs d'adjudicació i valorant projectes. Era una cosa bona per Cardedeu. I vam votar a favor, evidentment. Era bo per Cardedeu i s'havia de votar a favor i s'havia d'empentar en aquest sentit. Jo el que estic dient és, senyors, la política en una vila no és l'alta política que veiem a la tele, és fer el servei a la teva gent. I és buscar allò que és millor, oblidar-te del jo i pensar en el nosaltres. I fer-ho des de la intel·ligència emocional, des de l'excel·lència política, i això és... No em moureu d'aquí. És, a veure... No, quan has passat els anys que hem passat nosaltres de rebre castanyes, han sigut durs, ens han endurit i ens han fet aprendre i ens han fet arribar en aquests plantejaments. No, jo deia en el sentit de, com a Vilata, jo no manaré, no manarem la majoria dels que estem aquí. No, però clar, si no hi ha una majoria absoluta o un pacte, és com dir, no es podrà fer res, perquè els altres aniran sempre a la contra. A mi m'entristeix, realment és així. A mi m'entristeix molt, per exemple, el de la tèxtil. I que no que sigui així, lo de la tèxtil i això. Ara, jo crec que tots plegats hem de ser capaços de fer una passa endavant. Ara, queda una altra solució, voteu-nos tots a nosaltres. I està. Està bé, estem en campanya electoral, es pot demanar el vot. I efectivament, i aquest és un dels motius pels quals fem aquesta trobada aquí al Tarambana, juntament amb Televisió Cardedeu, perquè la gent conegui les idees de, no només del candidat, sinó del seu equip. Anem al tema bomba principal de la campanya. I diem que és bomba perquè la gent ens ha enviat correus, tant a Televisió Cardedeu com al correu del Tarambana, i és que tots, per no dir... Bueno, tots no, però igual excepte dos, tots la ronda oest. Exacte. Veiem que la banda venia preparada perquè venia aquí amb mapes. Tens gent que t'envia correus i t'explica. També. Doncs endavant, Jordi. Ronda oest. Ràpidament, hi ha moltes preguntes, però ràpidament. Per què és necessària aquesta ronda oest? A Cardedeu. Primer mirem Cardedeu. Taques grogues. Bé, anem a... Aquestes taques grogues signifiquen la indústria que hi havia en algun temps, i la indústria que hi ha ara. Jo crec que si em poses igual millor, Podem veure tots que, per exemple, al Marital, pràcticament hi ha les mateixes indústries. Per què? Perquè resulta que allà al Marital, per arribar-hi, és molt complicat. Veiem que han crescut algunes indústries aquí, al Polígon Sud. Són indústries d'aquestes que tenen 2, 3, 4 treballadors. N'hi ha una que en té 10, 12. Què ens està passant a Cardedeu? El que deia abans, el IAE de les indústries, a Cardedeu, cobrem 440.000 euros. A Llinars no me'n recordo si són 6 o 700.000 euros. El Marital és un polígon que està condemnat a morir. Aquesta és la primera qüestió. Segona qüestió. La pregunta és el perquè de la carretera. Després anem als altres, a tot el projecte en general. La carretera, per què... El perquè de... No. Jo t'explico, o sigui, tot té un perquè. Tu m'has dit el perquè i jo te l'he de contestar. Sí, però la carretera en si, per què s'ha d'arribar fins a la carretera de Cànoves? T'he explicat. El Marital, polígon encallat i condemnat a mort. Segona qüestió. Tots els grups polítics volem ajuntar els parcs. Tots els volem ajuntar, tots diem que per l'11 de setembre no hi poden passar 8.500 cotxes. I diem, i preguntes, i per on passaran? Diu que passin per aquí, que General Moragues, un carrer que encara no està fet, que fer-lo va a contribucions urbanístiques, que hi queden 80 cotxes a anar a aparcar, i que passin els 8.000 cotxes per aquí. Va, mira, és un plantejament. Tercera qüestió que nosaltres diem, la plaça de Sant Joan. La plaça de Sant Joan, tots sabeu que a vegades travessar allà costa. Hem de pacificar el centre. Doncs, tot plegat, nosaltres quan ho anem expressant i hem anat dient a la Diputació, escolti'm, què ens passa amb la mobilitat, la Diputació és el qui ens ajuden els ajuntaments. Ens ve i ens diu, escolti'm, senyor ajuntament, és que vostè té un problema. Diu, els 8.000 cotxes que us posem a la porta, amb la carretera de Cànoves, 8.500, s'us escampen per dintre com si fos un riu que va buscant els camins de l'aigua.
Diu, home, els proposem estudiar això, que és que la carretera, des d'abans d'entrar a Cardedeu, passi per un lloc indeterminat, perquè s'ha de fer l'estudi d'impacte, qualsevol carretera porta un estudi d'impacte, ocupi una hectàrea i mitja dels terrenys agrícoles, tirar-la al màxim damunt perquè no doni molèsties als nostres veïns, ni tampoc molt amunt que no trenqui els camps de conreu, i seguint els camins. I per això necessitem aquesta carretera. Si volem unir els parcs, si volem pacificar el centre i si volem que el polígon del Marital reviscoli algun dia, necessitem això, que a més ens farà el túnel que ens dona accés. I a més, et diré, tu ara per anar de Dominics a la porta de l'autopista pots trigar, depèn d'hora que hi vagis. Així, amb la carretera d'aquesta amplada, segons el gerent de carreteres de la Diputació, trigues uns 5 minuts, baixes contaminació i baixes temps de la gent. I aquest és el raonament. S'entès. Però el que no entén, el que no entén moltíssima gent, i jo vull que m'ho expliquis, és què té a veure que es faci aquesta carretera que s'enllaça la rotonda de l'entrada de Cardedeu amb la carretera de Cànoves per un lloc indeterminat, que has dit que pendent d'aquest estudi d'impacte, amb que s'uneixin els dos parcs, que seria un projecte, i que es faci un accés al polígon del Marital des de la rotonda. O sigui, jo per mi, jo, des del meu punt de vista, veig tres coses diferents. Per què les veneu com a pack conjunt? Que és una de les preguntes que també ho haig de dir, que ens fa moltíssima gent. Vull dir, per exemple, Laura Morató ens diu, per unificar els parcs Pinatons, Pompeu Fabra i construir un pont que arribi al polígon del Marital, hem de fer la rotonda. I per on faràs passar els 8.800 cotxes que et baixen per l'11 de setembre, digue-m'ho. A mi m'agradaria que algú m'ho digués. Però no hi ha una altra opció. Ho paga la Diputació. La Diputació té... Aviam, la Diputació pot posar aquests 5 milions a Cardedeu, a Manresa o a Súria. Però aquests diners, si volem, podem donar el... No? Així, espereu un moment, donem un moment, posem el micròfon i així arriba. Un moment, hi ha intervenció del públic, aquest és un dels punts en aquesta campanya. És que si no, des de la televisió no us sentiran. Des de la Ronda Nord, i s'ha creat una plataforma. Exacte. Temps rècord, jo avui l'he conegut sí, avui, no sé si... No s'hauria creat si no estigués en una època. Aquí, diuen que hi ha el president, i aquí hi ha una persona que estava fent un comentari, el teu nom, sisplau. Jo sóc Jordi Mercader i només... Em fa molta gràcia quan parlem de diners, i més en aquest poble i a molts d'altres, que quan venen campanyes electorals, no sé d'on surten els diners, però l'obra pública és brutal, la que hi ha. Que també és un tema que algun dia potser algú li hauria de posar fre, això. Perquè si no l'heu fet fa 8 anys, perquè la feu quan falten 8 setmanes per les eleccions. Però bé... clar, el tema dius, hombre, ara anem a fer tota aquesta història. Diu, però clar, la Diputació ho paga. I els diners de la Diputació d'on surten? És que què passa, que no són de la gent? I una altra pregunta, algun dia si voleu fer això, suposo, ja que estem parlant tant de referèndums, ho preguntareu a la gent, si es vol fer també, no? O tampoc? No ho sé. Dues preguntes relacionades, després tornarem. Tenim també una pregunta per aquí. Doncs aquests diners també són de la Diputació, també és de la gent. I l'altra pregunta era, perdó? El procés participatiu, si això es consultaria a la gent o si directament, si arribés a tenir majoria o amb pactes, si aquest projecte es portaria a terme. Sí, primera, aquest és un projecte de la Diputació, no és un projecte de l'Ajuntament de Cardedeu. I amb aquest projecte podíem haver fet dues coses. El que hem fet, que en el moment que ens ho van portar, que va ser el febrer, primer fent partícip als grups polítics i després a les entitats, i això és una idea, no està fet ni el projecte. Aquesta proposta primer es va posar a la taula dels grups polítics, després a la taula de les entitats. O bé fer el que ens va passar fa anys, fa 8 anys, amb el tub del gas. Un tub d'Enagas que resulta que feia temps que voltava per les taules i una servidora, com a tinent de l'àrea de territori, va haver de bellugar-se amb tota la pagesia per adequar el tub del gas a les necessitats del territori, perquè no trenqués determinades coses que trencàvem al primer traçat. Per tant, aquesta idea que ens ha proposat la Diputació té molts diners a l'àrea d'infraestructures. Poden caure a Cardedeu, poden caure a Manresa o poden caure a Súria. Respecte a l'obra pública, si es fa o no es fa, es poden mirar els pressupostos, us convido que els dos mireu, i la quantitat de diner d'obra pública cada any ha sigut similar. No ha sigut mai ni més ni menys, més o menys sempre hagi sigut similar. I evidentment que qualsevol acció d'aquestes porta
aparellada el que en diuen l'estudi d'impacte ambiental, que és un estudi que fan amb territori. De fet, amb la carretera de Cànoves s'ha estat treballant molt amb propietaris, amb pagesos. Aquesta rotonda, aquesta curva més cap aquí, més cap allà, podria dir diversos canvis que s'han fet durant l'estudi d'impacte ambiental, que es va a territori, es mira el que s'ha de fer i s'adequa a les necessitats. I pot ser que la Diputació ens digui, mira, senyors, això no us fa falta o no ho volem fer, doncs mira, tu ja se n'aniran amb els seus 5 milions d'euros en un altre lloc. Però atenció, l'altra variant que hi havia no la pagava la Diputació, eh? Això que ho tinguem molt clar. L'altra pregunta que feia és si hi hauria una consulta popular. L'estudi d'impacte ambiental, es diu així, és l'estudi que es fa amb tota infraestructura important. I aquí el que vam fer, quan vam fer l'estudi d'impacte ambiental de la carretera de Cànoves, vam parlar amb tots els propietaris, vam parlar amb tots els serveis afectats. I jo podria dir noms de propietaris, que ara no els diré, de que aquí que hi ha aquesta curva, fem-la més cap aquí, fem-la més cap allà, a veure aquí que hem de tenir aquest accés cap aquí, cap allà. Això es fa en la primera fase. No sé si ho he llegit avui, però em sembla que el representant dels pagesos de Cardedeu està en contra. Sí. De la comunitat de regants de la Riera Vallfornès. Són... Diria, eh? A veure, jo he parlat amb gent d'Aiguarregans, sabeu que gent d'Aiguarregans hi ha unes 150 famílies. Hi ha gent que està a favor i hi ha gent que està en contra. El que és propietari de l'hectàrea i mitja que li podrien tocar, hem d'entendre que estigui en contra. Però bueno, ja us ho dic, vull dir, això no és... És una proposta de la Diputació de Cardedeu, eh? Hi havia més preguntes? Sí, no sé si he acabat de contestar la pregunta. Ah, sí, la participació popular, consulta popular, si la gent de Cardedeu vol realment això. Hi haurà un referèndum, una mena de consulta en el poble sobre aquest tema? Això és un projecte de la Diputació. La Diputació, quan fa els estudis d'impacte, fa diversos... Sí o no? Vull dir, no hi ha més. Fa diversos processos consultius, i un dels processos consultius que pot preveure la Diputació pot ser precisament aquest, però... Sí, un moment. Un moment. Deixem que respongui la Calamanda. Està bé que pregunteu, però no ens agradaria que fos un debat. Està bé, respectem el que ens digui la candidata. A veure, Jordi, quan la Diputació fa estudis d'impacte ambiental, inclouen totes les consultes necessàries a territori. I així es va fer amb la carretera de Cànoves i així ho farà amb aquest. Crec que la pregunta que volia fer, si em permets, és si hi hauria un referèndum obert, perquè sembla que sé que és obvi que és un tema candent, de que volem això o no volem? Pregunto, eh? Trasllado la pregunta que ens han fet. És una acció de la Diputació, jo no sé si l'Ajuntament com a tal es pot posar a fer un referèndum d'una acció que no és seva, entens? Però pot fer algun procés consultiu, no? La Diputació pot obligar a fer un referèndum. Perdó, anem, si li sembla, anem per part. Ui, perdó, que havia aixecat la mà abans. Perdó, El meu nom és Agustí Cervigón i sóc el president de la plataforma contra la Ronda Oest recentment constituïda. Llavors, en representació d'aquesta entitat, doncs, bueno, volia fer una pregunta que havíem pensat, el que passa és que ara doncs, el debat ha anat per altres derroteros. Sí, m'agradaria que fos més aviat pregunta més que un debat. Sí. Bueno, bueno. Que hi hagi llibertat i el que volem és que es conegui el que es vol fer els propers 4 anys a Cardedeu. A veure, és una pregunta múltiple perquè nosaltres, a veure, durant aquests anys hem viscut una crisi molt forta que ha sigut doncs, molt cruel per moltes persones, molts catalans, i llavors doncs, això no ha estat aliè a aquesta circumstància al fet del malbaratament que s'ha fet de diners públics per part d'inversions en aeroports, en aves, en línies de carreteres que ja han vist després el profit que han tingut. I que ha estat una política criticada per les forces polítiques catalanes, entre elles la formació política a la que pertany la senyora Calamanda, no? Convergència i Unió. Llavors, a nosaltres ens sobta molt de que ara aquesta mateixa circumstància sembla que s'extrapola també a nivell local en aquí per fer una infraestructura a la que, bueno, sembla que és la Diputació la que ens imposa la carretera per la que acabem de dir, no? Però és que no entenem ni per la necessitat que representa, perquè la senyora Calamanda doncs, bueno, acaba de dir-nos de que per aquí entren 8.000 vehicles, però és que resulta de que el dia 17 de març, quan es va fer la presentació a la sala de columnes de l'Ajuntament, en aquell moment, acabada l'exposició i donat el torn de paraula als assistents, jo també vaig participar, i en aquell moment doncs, ja vaig demanar, i ho van demanar també altres persones que van intervenir, si tindríem accés a la informació. Se'ns va dir que sí, que tindríem accés a la informació. L'endemà,
em vaig posar en contacte amb els serveis tècnics. Els serveis tècnics van fer un toreo fino, va passar una setmana, al final van tenir que presentar la sol·licitud per registre i finalment ens van donar una documentació, única documentació, i em poso aquí perquè les càmeres ho vegin, que és l'estudi tècnic que va donar l'Ajuntament i fet per la Diputació, en el qual parla, i al tanto que són dades presentades per l'Ajuntament i la Diputació, en la que parla que el trànsit d'entrades a la carretera de Cànova són de 4.074 vehicles, contra Llinars, que són 4.491, i Dosrius, que són 4.884. Això vol dir que és pràcticament el doble el que ve des de Llinars i des de Dosrius que el que va cap a Cànovas, amb la incidència que el trànsit des de Dosrius i des de Cànovas travessa l'avinguda Rei en Jaume, que no és el cas de la de Dosrius. La pregunta quina... Bueno, la gràcies pregunta... per aquesta aclaració, i entenc que tingui necessitat de dir-la, però si pogués fer una pregunta... Sí, la pregunta és gràcies. Quins són els interessos reals que n'hi ha darrere d'aquesta infraestructura que es vol fer davant el dany que suposaria i davant la posició que el seu partit ha tingut en actuacions similars a nivell de l'estat espanyol. Moltes gràcies. La resposta és, des de Cànovas ens passen 8.800 cotxes, dels quals 5.500 no es queden a Cardedeu, se'n van o a buscar l'autopista o se'n van cap a Granollers. Si aquests cotxes... A veure, ja ho contrastarem. Però, aviam... No, Dosrius no és Cànovas. Hi ha un estudi que es va fer a l'agost que donava 4.000. És del 2003 extrapolat del 2012. Inclou 3 anys i va a la baixa. 2.500 vehicles en cada sentit. No. El que volen dir des del públic és que em sembla que no estigui justificat a nivell pel volum de vehicles. Ho dic perquè hi ha molta gent que a casa potser sent soroll de fons, que el volum de vehicles, segons aquestes dades, no justificaria la construcció d'aquesta carretera de l'entrada de Cardedeu fins a Cànovas, aquest volum. Això és. M'heu posat Llinars i m'heu posat Dosrius. Des de... Parlo només de Cànovas. No, jo parlo de Cànovas també. Ara, jo us he dit una cosa i ho he dit abans. Si la Diputació, si arriba aquí amb aquesta proposta i veu que al poble no li interessa, serà la primera que agafarà la carpeta i fumarà el camp. Però... I d'interessos ocultors, ni uno, eh? Però jo la meva pregunta és com li arribarà la informació a la Diputació de que al poble no li interessa? O sigui, aquest poble doncs no li interessa, mira, per on arribarà? No, un moment, per el resultat de les eleccions, és a dir, si guanya Convergència i Unió... Per favor, siguem una mica més amplis, home, per Déu. Pregunto. No siguem tan demagògics, Jordi, només... home. No, em sap molt greu perquè resulta que és un oportunisme... no li posaré cap qualificatiu. Quan hi ha un programa de més de 100 preguntes, ai, de més de 100 propostes, portar 3/4 d'hora parlant d'una ronda que ha sigut només una proposta i que jo a la sala de plens vaig dir, jo podia haver fet dues coses, haver ficat això en un armari, com es va fer amb Enagas el 2006-2007, i jo el vaig haver de gestionar, o bé haver fet el que vaig fer. Senyors de la Diputació, veniu i expliqueu al meu poble aquesta proposta. No me la vull quedar per mi en un armari. Que tu prenguis com un, no. com un atac, perquè s'ha produït, hi ha públic, és un espai lliure, un atac, i la gent ha preguntat. Però necessito aclarir-vos-ho això. Vull dir, la Diputació ens fa aquesta proposta i ens la fa a partir dels mapes, un moment. A partir dels trànsits, a partir de la necessitat d'unificar parcs, a partir de la necessitat de pacificar el trànsit del centre del poble, i la Diputació ens fa aquesta proposta i nosaltres diem, no ens la quedem en un armari, la compartim. I vaig dir, cuidado, sé que és perillós això abans, però ho faig per noblesa política, perquè no passés el que va passar amb el tub de Negàs. Jo entenc perfectament... I si no féssim amb eleccions no estaríem així parlant tant d'aquest tema. Jo entenc que facis aquesta explicació, però has d'entendre que els correus que hem rebut, i és veritat, ja, tots són relacionats... I no, i és que... Però la manipulació m'indigna. No, però, bueno, manipulació... Però jo no sé quina manipulació hi ha. No, per nosaltres no. Però és que... Quedi clar que aquí hi ha un oportunisme polític quan hauríem d'estar parlant de com farem front a l'atur, de com farem front, de com millorarem l'assignació de serveis socials... Però puc dir una cosa? Només una cosa. Clar que sí, però home, enteneu-me. Us queixeu que no parlem d'altres temes, és un tema molt important, però és que vosaltres el vídeo electoral
l'heu centrat principalment amb el tema de la ronda. Això que heu repartit només parla de la ronda. És que només parla de la ronda, no parla... No, que segur que teníeu molts més temes i eren altres temes els que us volíem preguntar, però... Sí, però mira, s'ha centrat. L'actualitat... Això ens hem vist obligats a fer-ho a partir de tota la manipulació que ha generat. I però manipulació? De la... sí, home, no sé. Si parla... Per part d'aquí, no, és que no ho sé. No sé. Sí. No. A veure, nosaltres també hem repartit això. El compte del que hem fet en aquests 4 anys. Els 4,5 milions d'euros que s'han baixat, el que s'ha pujat de serveis socials, el que hem caminat cap a la transparència, la millora en serveis educatius, el que s'ha anat fent, per exemple, de millorar en aparcaments, de millorar en abrat, això també ho hem repartit. I també repartirem, hi ha gent que ja ho té, les més de 100 mesures del programa. I també hem repartit els 10 punts claus de treball. I clar, un dius... Jo no us preguntaria, vist com ha anat aquest tema, la repercussió que ha tingut, jo haig de confessar que avui m'ha sorprès la quantitat de preguntes que hem rebut i que s'hagi creat la plataforma, exactament, la ronda local. Ara, us arrepentiu d'haver tret aquest tema com a estrella i haver repartit aquest fulletó, no sé si 6 pàgines, no us arrepentiu? No, a veure, el poble l'ha posat com a estrella en el moment que s'ha parlat la reacció que hi va haver. Però quan un governant ve a la Diputació i li fa una proposta com aquesta, que pot canviar totalment el polígon del Marital, pacificar el centre, unir els parcs sense que passin cotxes pel mig, algú amb decència política no fica això en un armari i ho deixa perquè passin les eleccions, ho comparteix amb la seva gent. Primer amb els representants polítics... La reacció que hi havia amb això era que s'entén com a 3 coses diferents, que no tenen res a veure una cosa amb l'altra. És a dir, fer un forat, per dir, algun túnel a l'entrada de Cardedeu per l'accés al Marital és una cosa, unir els dos parcs, que és una proposta que també porten alguns altres partits polítics, és una altra, independentment de la Ronda Oest. Jo no dic que aquesta és una de les opcions, una de les coses que diu la gent. Però són coses aïllades que ens van a parar allà mateix, que una cosa va amb l'altra. És l'opinió que té el grup de comandants, i per això esteu aquí, per explicar, i que és un tema, jo entenc que és un tema... És lògic que sigui candent per la reacció que hi ha hagut. Com vols unir els parcs si t'hi passen per allà? Jo no... Com li vols donar el futur? Jo només m'he dedicat a fer preguntes. Com li vols donar futur a un Marital a un polígon? Que els veïns de la Riera estan fins al gorro de que se'ls fiquin els cotxes. Jo puc arribar a l'entrevistador donant respostes. Sí, i ho agraeixo. Allà no se les obliga, que s'anima... Però ho enteneu. Avui estem intentant entrevistar l'alcaldessa. Hem entrevistat abans a l'altre candidat i l'hem preguntat sobre el tema. Demà preguntarem als altres dos partits, el PSC i la CUP, que opinin i que hi ha moltes més vies per opinar. Ens encantaria. I ara, si tinguéssim temps, ocasions i tal, faríem un debat obert sobre això. Però... Perfecte. I s'entén, diuen que... S'entén i tal, però entengueu també per part nostra que el compromís que tenim amb tots els candidats és que vinguin aquí, els entrevistem, entenem que aquest és un tema, ha quedat claríssim, que és per bé o per malament, és polèmic, o és l'estrella, o és el que serà el pal de paller d'aquestes eleccions, vulguem o no vulguem, tenim altres temes, a mi personalment no és la qüestió que més em preocupa, però entenc que hi ha molta gent que sí i probablement arrel d'això a mi també ara em preocupa molt més. Però bé, per això es fan aquest tipus de qüestions, etcètera. I sobretot, no sé, lo de la manipulació, si ho deies, que per part nostra, de veritat que és en absolut, hem reflectit... No, us he dit, estem en un període electoral i qualsevol cosa d'aquestes és un caramel. Però jo no el volia guardar en un armari, simplement. Jo crec que ha quedat bastant clar i segur que podíem aprofundir molt més i la gent de la plataforma i la gent tal tindria ganes de dir coses, però no tingueu... que la protagonista és la Clamant de Convergència i li volem fer més preguntes que també ens heu fet arribar a vosaltres. Jordi. A veure, hi ha tants temes ara que ja no sé ni per on seguir. Bé, si et sembla... Respira un minut que trobaràs per on seguir. Bé, perquè hi ha més temes polèmics, seguim. Perquè un dels temes també que ha sigut polèmic en els darrers anys ha sigut l'entrada de Cardedeu, el mur de l'entrada de Cardedeu. Què s'ha de fer amb aquest mur? Si Convergència torna al govern... o es queden al govern, vaja, es repintarà, es mantindrà, no? Escolta'm, tenim altra feina que anar a pintar un mur de DIF. A DIF que es cuidi dels seus murs, que nosaltres ens cuidarem dels nostres. I perquè ja va passar, ja es va pintar de gris una vegada... Són preguntes que ens ha fet arribar la gent, eh? Ja sabeu com va anar, oi que sí? No, com va anar el... Bueno, jo havia explicat moltes vegades que la intenció era
quan vam tenir el premi de Viles Florides, que eren 7.700 euros, que eren per adessentar, per envellir una part del poble, envellir aquella part, posar-hi unes plantes, buscar la forma de que amb algun artista local doncs edifem un procés participatiu, i això està escrit en una reunió de govern de l'11 d'abril d'aquell any, de fer, doncs, fer una cosa guapa a l'entrada. Bueno, algú s'hi va fer cap al mig, va actuar el dia de festa major, alguns en vam pagar les conseqüències, doncs què vols que digui? En aquests moments, saps què? Que tenim altra feina que preocupar-nos d'un mur que és d'una empresa que no es dedica ni a arreglar-nos l'estació del tren. Tema la Tèxtil Rase. Teníem una pregunta, una de les preguntes que ens han fet arribar la gent, és la Eva, que ens diu, voldria preguntar als candidats, en aquest cas Convergència i Unió, què pensen fer amb la Tèxtil Rase? Si algú s'atrevirà a tancar el bingo i a fer que aquesta fantàstica sala sigui de debò un lloc públic per tothom. Què hem de fer amb la Tèxtil Rase? Que ara mateix la Tèxtil Rase hi ha una part, que hi ha un espai, que és aquesta part, que no hem pogut fer amb les obres perquè no hi ha hagut acord, que hi ha els bucs perquè les entitats deixin el seu material i surt una nau de 700 metres. A la part actual la fan servir moltes entitats, no només el casal de la gent gran. I allà, a més de bingo, des de Gimnàsia Dolça, des de dos dies de balls en línia, hi fan moltes més coses. Però l'Ajuntament té, pel que ens arriba, constància de que s'hi celebri un bingo allà, algunes tardes? Que no sé si és una activitat que es pugui arreglar. Vam posar unes mesures perquè no es jugui més del que s'ha de jugar, que és una quantitat, no sé si és un cèntim o alguna cosa així, i fan només un cartró cada un o una cosa així. Però en tot cas, és una activitat que ajudi d'alguna manera les entitats del poble, que es faci un bingo, vull dir, perquè amb les entitats que hi ha al poble, que si un espai fantàstic com és la Tèxtil Rase, per sempre hi ha una part que està ocupada. Aviam, allà et diria, fan un, no sé si són un parell d'hores de bingo, després fan una hora de balls en línia i una altra hora, no me'n recordo quina altra activitat més fan. Després fan la Gimnàsia Dolça, també fan estones de puzzles, fan moltes més coses que el bingo. Dir que només fan bingo és una mica mal intencionat. Allà també s'hi fa els dematins les classes de català per dones nouvingudes. Dic dones perquè bàsicament hi van dones. També hi ha diverses activitats que assagen. S'hi fan moltes coses a la Tèxtil Rase. I quin projecte? A cosir, també és veritat, sí. Quin projecte hi ha per la Tèxtil Rase? Perquè igual, no sé, pregunto jo. Tots sabem que ha de ser l'espai de les entitats. Vull dir, i si estigués fet aquesta sala que ja està el projecte fet, doncs home, mira, avui mateix estàvem en una entitat que necessita espai, doncs ja estaria allà, allò ha de ser l'espai d'entitats. A més, penseu, en un lloc tenim espai a entitats esportives i a l'altre lloc a entitats culturals, què més volem? I s'ha de fer un pla d'usos, i un pla d'usos requereix una participació. Continuem, perquè hi ha més temes i ja ens queda poc temps, portem 39 minuts i encara fa el de fer... Un altre dels temes polèmics va ser que Cardedeu, últimament, no sé què passa, que és notícia per bastantes coses i no sempre positives. Un, que el regidor del Partit Popular va denunciar els trabucaires, que durant la festa major havien fet una mena de simulacre de fusellament davant de casa seva. La primera reacció de l'Ajuntament, també t'ho dic perquè abans en l'entrevista que hem fet a l'Enric Oliver s'ha criticat això, per això t'ho dic, la primera reacció de l'Ajuntament va ser un comunicat on es deia que l'equip de govern no aprova el comportament dels trabucaires de Cardedeu, que van actuar de manera molesta davant del domicili d'un regidor que no els és proper. Considerem que d'aquesta manera es donen motius per reaccionar com ho han fet desmesuradament a ell i als mitjans de comunicació estatals poc amics de Catalunya. Sí, senyor. Se li va fer un regal... Es van accedir? No, se li va fer un regal enverinat i un protagonisme que no mereixia en el senyor del PP. Això és el que van aconseguir. I sabeu que nosaltres hem intentat seguir tot el tema dels trabucaires, hem intentat donar-los el suport que hem pogut, s'ha intentat muntar alguna reunió a la qual ells no els hi van haver venir, per una miqueta, doncs, per anar pagant el tema. I sabeu que l'any que ve, Cardedeu, hem pres el compromís, vam anar a Figueres amb la Carme a buscar el testimoni de ser vila trabucaire. Sí, també vam anar al Punt Avui a donar-los suport en una entrevista. Sí, i de ple suport als trabucaires de Cardedeu i... Però és que jo crec que això ha quedat claríssim. No, vull dir perquè en el primer moment es va donar, la sensació que l'Ajuntament es posava al costat. Jo crec que va ser una interpretació d'aquelles que un es fa amb calent. Però després et mires el comunicat en fred i l'he fet mirar allò a terceres persones i diu, bueno, és que el que dèieu és claríssim, una acció desmesurada. I com es porta a tenir una relació, ja sé que heu de fer bona cara, obligatòriament, els polítics ho heu d'entendre, tractar amb aquest personatge. Jo és que no hi tracto. Va, perfecte. Quin tracte hi tenim? A vegades ni contesta quan dius bon dia?
Perfecte. Jo crec que ja estem gairebé... Jordi, hauríem doncs de fer... Jo no he pogut explicar cap de les 100 mesures, ostres. Un parell de preguntes que m'has dit abans que no t'agradava i no volia que et fes, que és sobre el tema dels pactes. Descartem pel que m'has dit. Pactar amb el Partit Popular. És l'únic que està totalment descartat, claríssim. La resta està totalment obert? A veure, primer el pacte és amb Cardedeu. Per tant, el que la gent digui... Això què vol dir, pacte de Cardedeu? El compromís amb les 100 mesures que nosaltres tenim, com vam tenir les 150 al passat mandat, doncs és el primer pacte que tenim, el compromís amb el poble de complir aquestes mesures, i s'han complert. Però això a nivell, per tenir majories a l'hora de votar en els plens les propostes, doncs com s'ha de veure? Podem trobar en una situació fragmentada on hem d'anar pactant com hem fet ara en els últims temps, per unes qüestions amb uns, per unes qüestions amb unes altres. Sí, sense formar un govern de coalició, sinó fent pactes puntuals, això, no? Pot ser, mira tu, no ho sé, ja ho veurem. El fet de que, per exemple, hem vist últimament aquestes últimes setmanes que la candidata número 2 de la llista de Convergència, Nova Incorporació, Míriam Nogueres, doncs, activista de l'ANC i d'altres moviments sobiranistes, hem vist en moltes fotografies, que també li hem preguntat, amb l'Enric Oliver, com amb, dient que doncs, el que comença bé que pot acabar millor, en frases com donant a entendre que es pugui estar doncs, fent els fonaments d'un futur pacte amb Esquerra Republicana. A veure, per mi hi ha una qüestió important que nosaltres ens vam proposar quan va començar tot el tema electoral. Des de la primera presentació que hi ha hagut d'un candidat o d'una llista, hi ha hagut gent de la nostra llista anant-hi, perquè entenem que el proper mandat ha de ser un mandat de diàleg. I això ha sigut un gest que hem volgut fer intencionadament. I la Míriam coneix molta gent, ella, jo, doncs els que estem al govern tenim menys temps d'anar per ahí, però això és bàsic, i és el que us he dit abans de la resiliència, dels valors democràtics, de la intel·ligència emocional. Reivindico tot això, per això des del primer moment hem anat a totes les presentacions. S'ha de generar un altre clima. Bé, anem a relaxar-nos ara una mica més. Va, és que... Les meves 100 mesures no n'explicaré ningú. No, hem dit també en l'anterior entrevista que la intenció d'aquestes entrevistes que us fem no és que presenteu el programa, que teniu molts canals per fer-ho, sinó era conèixer pròpiament el tema estrella, en aquest cas aquest clar quin és, i conèixer més a vosaltres d'una manera més distesa, i estem al Trambana, un restaurant, etc. I és per això, no és que fem discriminació. Però és que, a més, ja només ens queden 7 minuts. I tenim dos... Fem la meitat d'aquesta llista. No, jo la faria, no. Sí, jo crec que ens dona temps. Sí, anem ràpid. És un joc molt senzill que consisteix en respondre amb una paraula, un adjectiu, que defineixi a diverses persones que jo diré el nom. O coses, exacte. Artur Mas. Íntegre. Oriol Junqueras. Professor. Jordi Pujol. Decepció. Petit Nicolás. Fantasma. Xavier Sala Martín. Bon economista. Barack Obama. No és el que sembla. Paco Maruenda. Ho reservo. El me ja s'ha entès. Jordi Évole. És bo, amb algunes coses. Varoufakis. Una mica ingenu. Duran i Lleida. Passat. El Papa Francesc. Molt bo. Ada Colau. Alicia en el País de les Meravilles. Pilar Rahola. Ferma, molt ferma. Fèlix Millet. Uf, pasado. I José Ignacio Bert. Pesadilla turca. Bárcenas. Lladre. La Vanguardia. Godó. Felip VI. Una pesadilla. Bankia. Una estafa. La Caixa. Bueno, el nostre banc, el Banc Català, no? Ho ha de ser. Anem... Encara que hi ha coses discutibles. Anem ràpidament perquè queda les preguntes. Les preguntes, 5 minuts, anem bé. No podem parlar ni de l'escola d'adults, ni de l'escola de dansa, ni del PAC social, ni res de tot això. Això, a través de les vostres xarxes, segur que la gent pot esbrinar-ho tot. Em sap greu, és que tenim el temps que tenim i tal, eh? Ja sé que ja has ficat la falca i tal. Volíem dormir a les 10 i ja fem una hora. És veritat, hem anat una mica en retard, avui és el primer dia, i demanem disculpes, i a més la calor que fa aquí. No passa res, home, i a més el tema polèmic. Doncs vinga, anem amb el distest, o sigui, el test distest, que la Calamanda ja el va fer, serà la tercera vegada que el faci. Igual alguna pregunta es repeteix.
Això no ho tingueu en compte a l'hora d'anar a votar. Fins ara, això és simplement perquè ens divertim i aprenguem alguna cosa de Cardedeu. A quin personatge popular cardedeuen li van prohibir tornar en tren des de Barcelona aquest mateix any? No ho sé pas. El Berro. Va poder anar, però no el van deixar tornar des del Clot. Sí, sí, sí. Quantes persones formen la plantilla de la policia local, inclosos... 31. 37 em surten a mi. Depèn de si comptes. Hi ha dos administratius i els que estan en segona activitat. Aproximadament. De quants quilòmetres és la cursa de Sant Isidre, que es va celebrar aquest dimensi? 10 hi ha algun, sembla. 10 clavats. Quins dos d'aquests grups de pop català van actuar a la passada Festa Major? Manel, Mazzoni, Sant Josex o Els Amics de les Arts? Jo crec que Mazzoni. I un altre més. Mazzoni, correcte? Manel, també. No, Sant Josex. Ojalà, Manel va venir al segle que fa temps. Jo ho va dir aquell, que soc d'anar-me'n a dormidora i soc poc festera. Quina era la mascota de l'antiga discoteca de Cardedeu New Palace? Ai, sí, home, ara ja no hi ha hagut uns pòsters. Ai, no me'n recordo. Un animal... La tinc dibuixada, sí, no me'n recordo. Un mamut, un mamut. Sí. Quantes, aquestes les de saber, quantes columnes té la sala de les columnes? Poden ser 12, poder? Mira, ho has dit. Ui, 14. Mira, ho dic perquè és on es celebren els plens, per qui no ho sàpiga. I la caravana a uns quants ha estat. Quin va ser el primer nom de Ràdio Cardedeu? No el sé. És molt cardedeuenc. Ràdio Borrego. Ah, clar, sí, home. El 1979. Després ja va canviar Ràdio Cardedeu. Ara han ressuscitat, estan fent programes. Quins colors, tornem amb Llinars, quins colors vesteix el club de futbol del Llinars? Ai, no ho sé. Blau i vermell. No ho sé. Quantes entrades sobre Cardedeu es poden trobar al Google? Ho he mirat avui mateix. Difícil, no. No ho sé. Complicat. 4 milions i mig. Recordo que aquesta mateixa pregunta la van fer 4 anys i eren 400.000, o sigui, han pujat brutalment. Estem a la cresta de l'ola. Estem a... Qui diu... què diu el públic quan es canta el 14 al quinto? 14! Agafa el cagarro i esmorzar. Molt bé. Què va ser abans, el tren o la carretera comarcal? Me la molt apropiada per vosaltres. Jo diria que la carretera comarcal. Doncs no. Va ser primer el tren el 1860 i la carretera el 1865, la carretera de Caldes, o sigui, la que creua Cardedeu des de Granollers a Llinars. Marià Borrell ara és un carrer i Joan Amat una plaça, però quin càrrec van tenir en comú aquests dos il·lustres estiuejants? Era un càrrec militar i... No era un càrrec militar? No, espera't. No passa res, no passa res, hem dit que això no, sí, això mira no val. Mira que n'hem parlat a vegades d'història a Cardedeu. Van ser, els dos van ser batlles de Barcelona, sí. Van ser alcaldes de Barcelona, sí. Un sí, el 1836 sí. I l'altre el 1901. Sí. Va, anem. A quants membres de la colla de Trabuqueres veien a la portada de La Razón? Em sembla que sí, o alguna cosa així. 9, incluïm a un frare. No poden disparar, sí. Sí. El frare no és Trabuqueres. Més sobre les Trabuqueres. Digue'm un dels productes o dos productes de merchandatge que venguin les Trabuqueres. Home, per guanyar diners per pagar la multa. El CD i l'aiguardent, la ratafia. Ratafia. Que per cert és molt bona, eh? Gràcies, ho dic perquè sóc trabucaire. A quin col·legi electoral es va trobar un sobre amb pols blanca i un anònim amenaçador? Al Pla Marcell. A la consulta del 9N. De qui era la bonica espingarda que conserva el Museu Arxiu Tomàs i Balvei? Ostres, sí, espera. L'altre dia la vam ensenyar, perquè estem en l'exposició dels trabucaires. D'un general, el prim. Quin edifici públic es troba a la Torre Granés Espinac? També un tema que toca, bueno, de tots els partits. Casal del Jubilat. Com es diu la campana de Sant Corneli? Ai, sí, home, no, Maria no, un altre nom, espera't. Va, passo, no. Cornèlia i la darrera. La Carnèlia, sí. Quin ingredient bàsic falta per a l'elaboració del borrego? Si li posem farina, ous i... Matafaluga, el que li dona el gust aquest. Comí. Sí, bueno, el comí. Molt bé, gràcies, Calamanda. Un aplaudiment mentre fem que entri la Bush. Gràcies per respondre. I pel plat... Sí. Bueno, ho comparteixo, Posa, si el pots tastar mentre ens acomiadem, i ens hauries de dir una cançó que la gent té la Cardedeu quan munti el programa posarà... Sí, home, la cançó dels esclaus, dels Nibelungos, sempre dic aquesta. La cançó dels esclaus dels Nibelungos? Dels Nibelungos, el cant dels esclaus. Deixem un moment, Per la Marina Rosell. Deixem que mengi una mica perquè ens digui què tal. Què tal, un moment, Buix?
Buix, què tal ha anat això? Ah, molt bé. Què ens has posat de verdura? Hem posat carbassa, carbassó, espàrrecs, coliflor i a més he posat la gèrgola de castanyer del bolet ben fet d'aquí de Cardedeu. Molt bé. Bueno, amb la gana que tenim tots, això no es pot veure. Porta'm més botilles que la gent piqui. Molt bé. Gràcies, Calamanda. Ara pregunta, Calamanda, què tal? Boníssim. A Can Tarambana es menja molt bé. Molt bé. Però això és que jo no menjo gaire per allà. Molt bé. Això, què és per tu el Tarambana, a més d'un restaurant? Doncs mira, el Tarambana és aquell lloc que m'hauria agradat molt quan vaig venir a viure a Cardedeu l'any 89 amb el meu home en pau descansi que existís. Doncs molt bé, és un gran compliment. Perquè a Cardedeu llavors no tenies on anar a fer una tapa, on anar. I per mi, sóc ara, faig poc vida. Perfecte. Sí. Doncs gràcies a tots vosaltres. Molt bé, molta sort, Calamanda, Jordi. Tot gràcies per tu. Gràcies als espectadors de Televisió de Cardedeu per seguir-nos en una altra política que fer. Tornem demà. Molt bé. Gràcies, Buix. Has estudiat.